Senyores i senyors, públic que ens acompanya des de les xarxes de Poble per mig de l'streaming i de Poble Televisió, companys, redacció i amics de Poble, persones, empreses i entitats premiades en edicions anteriors, moltes així representats i entre nosaltres, com Caixa Rural, Rafael Beltrán, Coral Sant Jaume, Porcelanosa, Consolació Vila-real, Associació de Filles de Maria del Rosari, Congregació de Maria Immaculada, Grup de Donsainers i Tabaleters, Juan Carda, Coral Sant Jaume, José Catalunya, Orquestra Francesc Tàrrega, Fundació Tots Units, Santiago Fortuño, Andrés Santos, Vicent Gil, Sindicat de la Comunitat de Recs, Comerciants i el Departament Salut de la Plana, Pasqual Canós Cotolí i Maria Pilar Safont Jordà. Guardonats en aquesta edició dels Premis Poble, Junta Central Setmana Santa de Vila-real, Sergio Caballero Ibáñez, Fundació José Soriano Ramos. President de la Junta de Festes, Toni Carmona, Reina de Vila-real de 2023, Gràcia Gumbau i Dames de la Cort d'Honor, Vicari General de la Diòcesis, mossèn Javier Aparici, regidora de Cultura, Noelia San Blas, regidors de l'Ajuntament de Vila-real i portaveus dels grups municipals, diputada provincial Maria Fajardo, diputades a les Corts Valencianes Sílvia Gómez i Dora Llop, director territorial de Sanitat de Castelló, José Ramón Negre, alcaldessa d'Oropesa del Mar, Araceli de Moya, directora general de Planificació i Serveis de la Vora, Marisa Mezquita, vicepresident de la Diputació, Héctor Folgado, alcalde de Vila-real, José Benlloc. Molt bona nit a tots i benvinguts als Premis Poble. Avui celebrem la 24a edició dels Premis Poble, la primera iniciativa local de reconèixer a la nostra gent. Han sigut anys de recuperació cultural, de destacar els vilarrelencs, de festa, de tradició, d'espectacle i sempre de molt de vilarrelerisme. Avui estem valorant, estimant, gaudint, recuperant i vivim el millor vilarrelisme un any més amb tots vostès. Són molts esforços, moltes hores de treball per a un lliurament molt estimat i amb la mateixa gent, la cultura i la ciutat són realment els seus protagonistes. Una unió, una simbiosi meravellosa, amb una repercussió social i mediàtica molt destacada, única, vilarrelenca, tradicional i moderna, i al mateix temps molt nostra i molt volguda. I des d'aquell moment que vam començar ja han passat 24 anys en els Premis Poble, 24 anys. Hem destacat i donat a conèixer a molts personatges, a moltes organitzacions, totes elles reconegudes pel seu vilarrelerisme, pel seu bon fer, per portar el nom de la ciutat per tot el món, per ser ambaixadors, per ser lluitadors, per ser persones exemplars en la seva feina, en la seva repercussió social, esportiva, cultural i patrimonial. I, en definitiva, il·lustres vilarrelencs i vilarrelenques que des de la seva ciutat o des de fora donen testimoni amb la seva responsabilitat que la gent de Vila-real val molt, està molt preparada i al mateix temps porta al cor al seu poble. Des del grup Poble hem volgut consolidar uns mitjans locals i provincials sense fronteres, que al dia d'avui, per la seva audiència, per la seva penetració social, pels anys de professionalitat i també per fer molt bé les coses, s'han situat com els mitjans de proximitat més apreciats i més valorats de la comunitat valenciana. Són 28 anys d'esforç i d'il·lusió. La prova la tenim mensualment en la revista Poble, diàriament en Poble Informació Diària dels Municipis i Poble Espadamillars, aquesta última dirigida a les localitats més menudes de l'interior. A més, diverses revistes digitals, el butlletí digital del Villarreal, la televisió online a la carta, les xarxes socials o les revistes impreses d'estiu d'interior i costa, entre altres, són també una realitat. Poble i els seus mitjans arriben a qualsevol lloc.
Es tracta, per tant, d'uns mitjans de comunicació pròxims, fiables, amb 28 anys d'experiència i on es garanteix l'èxit de les informacions i de les empreses anunciadores. I tot això és gràcies a gent com vostès, que valoren la nostra ciutat, les nostres comarques, el nostre territori valencià, que valoren i els agrada conèixer què passa al seu voltant. Des de Poble els donem la comunicació més propera a l'abast de tota la província, de tots els pobles, des de qualsevol lloc. Aportem valors i interessos compartits amb la comunitat i el territori. En Poble queden reflectides les seues vides, les seues preocupacions i els seus èxits. I nosaltres disposem de la gent adequada per explicar-los amb rigor, amb qualitat, tots els continguts. L'actualitat, la vida dels pobles, la seva història. Per tant, gràcies a tots els subscriptors, lectors i seguidors. Gràcies a tots vostès. Gràcies per la seva confiança. Gràcies per estimar la nostra província. Gràcies per estimar Vila-real. Senyores i senyors, redacció, premiats d'edicions anteriors, guardonats en aquesta nit, autoritats locals, provincials i autonòmiques, el moment ha arribat. És ja l'instant del lliurament dels Premis Poble 2024. La nostra ciutat és digna d'elogi per moltes coses, per moltes raons. La vida transcorre ràpida i de vegades sense valorar el que és més pròxim, positiu i que realment és important. Hi ha fets i col·lectius que es donen un sentit de pertinença i d'identitat, una connexió amb el nostre passat. Hi ha actes populars i religiosos que ens ajuden personalment i com a col·lectivitat a conèixer-nos, a generar un espai de respecte i també d'aprofundir en el nostre cor i en les nostres actuacions. Mitjançant la col·laboració, la participació i la potenciació d'actes, donem força a la nostra identitat, a la nostra personalitat i millorem la nostra autoestima i també la nostra manera i forma de ser. Mitjançant una programació basada en la litúrgia oficial de l'Església, els oficis divins, plens de sentiment, de simbolisme i de paraula de Déu, caminen per una setmana especial, magnífica i estimada. Una setmana que és capaç de fer-nos viure, sentir, estimar tot allò que estem celebrant, al ressò que tot allò té al nostre interior. I tot això ens ajuda a la nostra peculiar manera de celebrar els dies sants, a la nostra forma de viure aquestes tradicions, aquests costums i la història. Vila-real viu una setmana de vivències, d'experiències, de rituals, història, curiositat, gastronomia, devoció i fe que la fa diferent, la fa extraordinària i amb un ambient especial i únic. Doncs bé, eixa manifestació religiosa, popular, participativa i de devoció és coneguda dintre i fora de les nostres fronteres. Vila-real té la sort de tenir un col·lectiu històric important que conserva i aglutina molts valors tradicionals del nostre municipi. La nostra ciutat té la fortuna que ara fa 50 anys un grup de gent s'avançaren i s'adaptaren als temps per a unir-se, coordinar i potenciar una interessant programació. La nostra província té la riquesa de comptar amb una entitat il·luminada per Déu que aglutina a quasi 3.000 confrares i germans. La comunitat valenciana té la sort, la fortuna i la riquesa de tindre una Setmana Santa declarada d'interès turístic autonòmic. Els valencians tenim la immensa satisfacció d'una posada en escena pels carrers de Vila-real, d'uns actes especials, diferents i d'unes processons úniques que donen a conèixer d'una forma
participativa i esplèndida allò que va passar fa centenars d'anys. I que nosaltres, els vilarrelencs, aquesta passió, aquest camí de mort i resurrecció, ho mostrem principalment mitjançant una meravellosa imagineria local gràcies a artistes com José Ortells, Pasqual Amorós, Carmelo Vicent, Julio Fuster, Octavio Vicent, entre altres. Vila-real, la província, la Comunitat Valenciana té la sort de comptar amb un col·lectiu que viu, sent, conserva, enriqueix i mostra la cultura i la religió magníficament bé en una interessant programació. Això és gràcies a tots i cadascú dels milers de participants que fan possible els actes i, per suposat, aquest Premi Poble a l'entitat que els representa, a la Junta Central Setmana Santa de Vila-real. Ben bé sabut per tots que Vila-real és una ciutat molt marcada per les seues tradicions i les seues devocions. Un poble conegut i reconegut per la seva riquesa en el fenomen de l'associacionisme. Si unim aquests dos factors, no és d'estranyar que avui en dia puguem oferir una Setmana Santa amb identitat pròpia, amb una àmplia programació i amb un elenc de confraries i germantats que són generositat, són diversitat, són activitat i són unió. Una unió que es posa de manifest gràcies a un organisme que naix en març de 1974, quan en els salons de la Casa Abadia un grup de persones format per Antonio Vicent, José Traver, Juan Manuel Safón, Esteban Carda, Manuel Pesudo, Pasqual Mata, Pasqual Castelló, Manuel Villarreal, Ramon Gumbau, Manuel Catalán, Rafael Castelló i mossèn Vicent Pasqual i mossèn Serafí Sorribes es reuneixen per assolir les bases d'una Setmana Santa més coordinada en les seues celebracions religioses i desfilades processionals, per assolir una Setmana Santa més arrelada i cohesionada, per a construir una junta central de confraries i germandats de la Setmana Santa de Vila-real. 50 anys, 5 dècades de treball conjunt de la mà inicial d'eixa primera Junta Central de Setmana Santa formada per la molt il·lustre confraria de la Puríssima Sang del nostre Senyor Jesucrist i Mare de Déu de la Soledat, la Germandat Franciscana de Terra Santa, Venerable Ordre Tercera del Carme, Germandat del Sant Sepulcre, Germandat de la Santa Fas, Germandat de la Santa Creu i Nostra Senyora de les Angúnies, Confraria de la Mare de Déu dels Dolors, a les que s'uneixen a principi del segle XXI Confraria de Santa Maria Magdalena, Confraria del Santíssim Crist de l'Hospital i Venerable Confraria del Nostre Pare Jesús Nazaret i Maria Santíssima de la Caritat. Tota la província, tota la ciutat, tots vosaltres, les confraries i les germantats, esteu avui d'enhorabona, perquè juntes rebeu el reconeixement de la gent de Vila-real amb els Premis Poble 2024. És ara el moment quan celebreu els 50 anys compartint, els 50 anys ajudant-vos les unes a les altres, 50 anys proposant iniciatives comunes, 50 anys junts per intentar mantenir i fer més gran cada confraria i germandat i al mateix temps unir-vos per fer de la nostra una Setmana Santa, un espill al mirar-se altres. Heu fet que durant molts anys siguem referents per a les persones creients i també fer una programació oberta a tots. Heu obtingut moltes coses, molta participació, molta activitat, molta sensació. Heu aconseguit impulsar i donar a conèixer la Setmana Santa. La Setmana Santa de Vila-real és, gràcies a vosaltres, un atractiu,
on durant uns dies, de forma especial, els cristians celebrem la institució del sacrament de l'Eucaristia i l'aliança de Déu amb els homes, amb nombrosos actes religiosos, culturals i participatius. Quan Vila-real s'uneix per a treballar, Vila-real és única, és imparable. Som els millors, ho hem demostrat sempre. I avui volem donar les gràcies a aquest treball conjunt de tots, els que participen, els que organitzen, els que col·laboren, els que tenen l'oportunitat de veure els actes, els que venen d'altres llocs per gaudir de la Setmana Santa. I ara és el moment de donar-vos les gràcies amb el Premi Poble. Gràcies pel concurs de cartells de Setmana Santa, pel cant de les 5 llagues, la tamborada provincial, la trobada de guàrdies romanes i armats, la missa del peregrí i la peregrinació quaresmal a Torrehermosa, el pregó musical, el Via Crucis en l'ermita, el pregó de Setmana Santa, per la missa en honor de la Mare de Déu dels Dolors, la passió musical Làcrima Vere, les exposicions, la tamborada del diumenge de Rams, la processó infantil i juvenil, les processons del dimecres sant, del silenci, del sant enterrament i la celebració del Sant Sopar. Pel Via Crucis del matí del divendres sant, els Sants Oficis i, finalment, i obrint una porta a l'esperança, la vigília pasqual i la missa i processó del Sant Encontre del diumenge de Pasqua per a celebrar i cridar que Jesucrist ha ressuscitat. Gràcies per les nombroses publicacions, pels actes culturals, per millorar, netejar i recuperar imatges, peanyes i carrosses. Gràcies per aquesta i molta més programació portada a terme durant aquests anys. Són tantes i tantes i tantes coses la Setmana Santa de Vila-real. Són tants moments únics i representatius. Són tants símbols i imatges. És, inclús, olor que desprèn l'encens que neteja i purifica els nostres carrers, al pas de Jesús el Nazarè. És també el color roig de les vestes que recorden la sang escampada per Crist. És silenci i so. Efectivament, és l'entrada del Crist jacent a l'Església Major Sant Jaume. Són emocions, són sensacions. És una Setmana Santa única, especial i diferent. Gràcies, per tant, a tots vosaltres. Gràcies a tots els que han fet gran la Setmana Santa i en aquests últims 50 anys representats per tots els que han format la Junta Central de les Confraries i Germandats. Al llarg de la història ha comptat amb nombrosos vilarrelencs i vilarrelenques a les seues files, representades pels seus presidents i presidentes, José Traver Peris, Pasqual Castelló Martínez, José Pasqual Serrano Rovira, Ana María Mezquita Llorens, José Fortea Almela, Pasqual Sanz Ibáñez i l'actual presidenta Carmina Arrufat Forcada. Tots ells, totes elles, amb els seus respectius equips i amb l'acompanyament espiritual dels respectius directors. Vicent Pasqual Moliner, Juan Bautista Alba Berenguer, Francisco José Cortés Blasco, Juan Ángel Tapellador Navas i Javier Aparici Renau. Per a tots ells, un fort aplaudiment. La Setmana Santa de Vilarlenca és vida, és història, tradició i fe
entorn de Jesús. Són maneres de viure els costums i la devoció. Per tot això, vos mereixeu els Premis Poble. Per tot això, vos mereixeu l'estima de la societat vilarrelenca. I tots els que estem ací en este auditori, ens unim i volem dir-vos amb veu alta i forta gràcies, gràcies i gràcies. Per tots estos motius exposats, per totes les persones que durant cada any d'història han fet gran la Setmana Santa, per celebrar i donar la possibilitat de viure tantes vivències, tantes experiències i tants rituals, per fer que siga declarada d'interès turístic autonòmic pels quasi 3.000 confrares i germans, per impulsar, viure i sentir una Setmana Santa especial, per la nombrosa participació i afluència de públic, per mantenir el patrimoni artístic i devocional, per la interessant programació, per facilitar elements de reflexió general i de fe, per difondre i aprofundir les nostres celebracions, per crear, potenciar, revitalitzar i innovar, pels vostres 50 anys de responsabilitat, d'unió i de treball, i per la vostra estima a Vila-real, vos mereixeu el reconeixement públic de la nostra gent, vos mereixeu el Premi Poble 2024. Serà la regidora de Cultura i Tradicions, Noelia Samblàs, qui lliurarà a la presidenta de la Junta Central de Setmana Santa de Vila-real, Carmina Arrufat Forcada, el Premi Poble 2024. Enhorabona, Carmina Arrufat. Enhorabona, Junta Central de Setmana Santa. Enhorabona, Vila-real! Autoritats municipals, provincials i autonòmiques, director de la Junta Central, delegat diocesà de les confraries i germandats de la diòcesi de Segorbe-Castelló, director i membres de la redacció de Poble, guardonats amb el Premi Poble en aquesta i anteriors edicions. Les meves primeres paraules, després de rebre el Premi Poble 2024 a la Junta Central de Setmana Santa, només poden ser d'agraïment. Agraïment a l'equip de la revista Poble per reconèixer el treball desinteressat de tantes i tantes persones que des de les diferents confraries i germandats i des de la mateixa Junta Central han treballat al llarg d'aquests 50 anys i treballen actualment per donar valor a la nostra Setmana Santa amb unió, fraternitat i esprit de col·laboració mútua. Perquè aquest premi que se'ns ha atorgat i que acabem de rebre és un premi compartit entre moltes persones que avui ens acompanyen, moltes altres que avui no poden estar amb nosaltres, però que sí estan en el nostre pensament. Totes tenim en comú l'esforç i la dedicació que han fet de la nostra una Setmana Santa, que és motiu d'orgull per a Vila-real, després d'aconseguir en 2020 la declaració de Festa d'Interès Turístic Autonòmic. Les devocions i manifestacions de fe sempre han estat en l'ADN dels vilarealencs i avui més que mai, tot i que vivim en una societat més plural i diversa, aquestes devocions i manifestacions de fe segueixen marcant la nostra identitat com a poble. El pròxim 14 de febrer, els cristians iniciem un temps de Quaresma que ens portarà a preparar-nos per a viure la setmana més important de l'any litúrgic. I des d'ací vull obrir les portes a tots per a que viviu intensament i participeu de tots els actes que vos presentem des de la Junta Central, perquè la Setmana Santa és una celebració per a compartir, per a integrar, per a agrair, per a preparar, per a ser viscuda entre tots, més enllà de les 10 confraries i germandats.
i 50 anys d'història de la Junta Central, es genera avui molta satisfacció per tot el que hem caminat junts, per tots els reconeixements obtinguts, però sobretot es generen molta responsabilitat perquè seguim treballant pel futur de la Setmana Santa, de les nostres devocions i tradicions i pel futur de Vila-real. En nom de la Junta Central, la nostra enhorabona a Sergio Caballero i a la Fundació José Soriano. I com ha dit Juanjo, ha expressat molt bé el que és la Setmana Santa del nostre Vila-real, la Setmana Santa del poble, i entre tots intentarem fer-la més gran. Moltes gràcies.
Totes les professions necessiten d'un esforç, d'una dedicació, d'unes ganes constants. Però hi ha una realment complicada, que exigeix unes habilitats increïbles, una autodisciplina, una creativitat, una bona memòria, uns coneixements teòrics i pràctics, saber treballar en equip i una magnífica expressió oral i corporal, entre altres aspectes. A més, es necessita viure-la i sentir-la intensament de tot cor, com des del primer instant. Es tracta d'una professió que sempre has de demostrar estar a l'altura de les circumstàncies i que eres jutjat per tots en cada moment. Doncs bé, tenim a un vilarralenc de cor i de fet, que va agafar la seva maleta per anar a aconseguir el seu somni. Una il·lusió que amb molt de treball i molt d'esforç l'ha convertit en el millor. Ell és un dels valencians més importants en la seva professió i, sense lloc a dubtes, el més excepcional en el seu camp que ha vist néixer la nostra ciutat. Ell és capaç d'emocionar-nos, és capaç de fer-nos riure i plorar. Ell ha fet realitat el seu somni de posar-se en la pell de milers de personatges. Viu del que li agrada. Ell té la virtut d'actuar sense parèixer que ho està fent. S'ha convertit en un dels actors més importants. Ell és un home amb una qualitat humana i professional digna de destacar. Ell és Sergio Caballero Ibáñez. Llum, càmera i acció. Comença el rodatge. A l'escena trobem un xiquet rialler i simpàtic, sempre disposat a sumar-se a qualsevol activitat cultural, a participar en qualsevol activitat del seu poble, a no renunciar a les seues il·lusions. Un jove amb moltes aptituds, amb moltes inquietuds, amb molta creativitat, amb capacitat per a ballar peces tradicionals del Raval, per a cantar el Totapulcre amb el cor de les Puríssimeres, amb capacitat per tocar la seva guitarra amb la rondalla Francesc Tàrrega o amenitzar una eucaristia als carmelites amb els seus companys de Carmel. El nostre guardonat, des de ben menut, ha viscut l'alè d'un poble que no perd les seues arrels i avança amb el temps, d'un Vila-real envoltat de cultura, tradicions i activitats que emanen dels diferents col·lectius que mereixen sempre la nostra estima. Sergio Caballero Ibáñez fou alumne de Carmelites primer i del Francesc Tàrrega després. El seu primer paper no podia ser en un altre escenari que en el Saló Bersol d'Artistes, els 13, i l'obra en Belén nace un niño baix l'organització de les Puríssimeres. Alguns d'aquells xicotets actors que compartien escenari amb el nostre guardonat encara recorden com allí ja marcava diferències. Però el moment en el qual desperta de veritat eixa passió per la interpretació en Sergio Caballero Ibáñez es produeix durant l'etapa a l'Institut Francesc Tàrrega. 3 sombreros de copa i los cuernos de Doña Friolera en tenen bona culpa. I amb visitants es va reafirmar la seva inquietud, el seu desig del fill de Paco Caballero i Mari Carmen Ibáñez, que va acabar agafant un tren d'anada a Barcelona per estudiar art dramàtic. Eixa aventura d'arribar a aquella ciutat i aconseguir l'objectiu no va ser fàcil, però si hi ha una cosa que té molt clar el nostre premiat
i que ell ha sabut fer molt bé és que després de caure t'has de tornar a alçar les vegades que faça falta. Sergio Caballero Ibáñez ha demostrat que la constància és fonamental en aquesta professió. És un dels valors que té que tindre un actor, un bon actor. No deu mai d'abandonar perquè la seva interpretació no és una professió qualsevol. És una dedicació que porta agafat de la mà els sentiments. Un treball que exigeix molts sacrificis, una tasca que requereix no baixar mai els braços. I tot això sempre mantenint els peus a terra. En cas contrari, es pot perdre fàcilment l'equilibri. I ara fem memòria, perquè Vila-real, la província i el món de la interpretació tenim la sort de tindre a Sergio Caballero Ibáñez. Recorden vostès la primera vegada que van poder veure per televisió el Damià Muntada en Nissaga de Poder? La sèrie de TV3 va ser la primera de moltes altres que després van venir. Laberint d'ombres o El cor de la ciutat. I paral·lelament, el nostre actor més important també apareixia a les pantalles de les televisions nacionals amb diferents interpretacions. A El Comisario, Hospital Central o Ana y los Siete, La que se avecina, Acacias, Fugitiva o Cuéntame, tan sols per citar algunes d'elles. Però també la televisió valenciana ha gaudit i gaudeix del talent del vilarrelenc per descomptat, a l'Alqueria Blanca, La Vall o Després de tu, entre altres. La televisió és un mitjà per als actors molt cridaner, que dona popularitat, però evidentment no és l'únic. I el públic present a l'auditori i els que veuen aquesta gala per streaming o en les televisions i xarxes socials ens han de permetre que utilitzi una frase de García Lorca que diu així: el teatro es poesía que sale del libro para hacerse humana. I mai millor dit, tan humana com és la interpretació de Sergio Caballero Ibáñez, quan puja als escenaris de Madrid, Barcelona, València i per tota Espanya. I com no, també aquest escenari, on tant ens ha fet gaudir, no sols com a actor, sinó també com a director. Terentius, Nus, La senyoreta Júlia, Mans quietes, Todas muertas, Temporada baja, Don Juan ser o no ser, L'abraçada dels cucs. Podríem seguir perquè la llista és llarga. Sergio Caballero Ibáñez és un actor aguerrit, que igual pot protagonitzar un drama com fer comèdia, que sap adaptar-se sempre a cada paper, gràcies al fet que la seva formació està diversa i mai s'ha conformat en un aprenentatge únic. Per això, el vilarrelenc també ha treballat a la gran pantalla. Des de Noche de Fiesta, la seva primera pel·lícula, fins a la mort de Guillem, l'última, hem pogut gaudir de les seues interpretacions. A Son de Mar, A Puerta Fría, Matar el tiempo, La madre o de Púrpura i Escarlata, entre altres. Per no parlar de curtmetratges o minissèries en les quals també ha treballat. El llistat de treballs al cinema, teatre, televisió, és realment llarg i important i també molt interessant. Ell és artista de sang. Ell és artista de cor. Ell és artista de fet. Ell és un gran artista que destaca principalment per dos aspectes que el converteixen en un referent en el camp de la interpretació: actitud i aptitud. Avui, en els Premis Poble, volem destacar la seva força per aconseguir allò que volia, ressaltar la seva magnífica trajectòria, el seu exemple constant per a jóvens i majors. Aquell xiquet que somiava ha fet realitat el seu somni. S'ha convertit en un gran i destacat artista de l'escenari i de la interpretació.
en un dels actors valencians més rellevants del nostre temps i, sense lloc a dubtes, el més excepcional que ha vist néixer el nostre poble. Una ciutat que t'admira i t'admirarà sempre. Un poble orgullós de tenir gent com Sergio Caballero Ibáñez, una persona que aquesta nit especial, recull les mostres d'estima i d'admiració i el reconeixement de la societat vilarlenca que vol expressar el seu bon fer al llarg de tots aquells anys, el seu caràcter alegre, combatiu i vilarlenc, i atorgar-li l'estimat Premi Poble. Per tots estos motius exposats, per assaborir els seus èxits i tocar sempre de peu a terra, per ser l'actor més internacional de la nostra ciutat, per la seva dedicació, esforç i ganes constant, per la il·lusió que diposita sempre en el seu treball, per les magnífiques interpretacions en teatre, cinema i televisió, pel seu vilarlerisme, per la seva riquesa humana i professional, per participar i viure la cultura local i no oblidar-se mai de les seues arrels, per ser un esplèndid ambaixador de la nostra ciutat, i per la seva estima a Vila-real, es mereix el reconeixement públic de la nostra gent, es mereix el Premi Poble 2024. Serà el vicepresident de la Diputació, Héctor Folgado, qui lliurarà a Sergio Caballero Ibáñez el Premi Poble. Enhorabona, Sergio Caballero Ibáñez. Enhorabona, Vila-real. Així m'agrada més. Pots donar una miqueta de llum? Una miqueta més? No, és que jo he vingut a veure. I per llegir-me les he de llevar. De lluny, miopia. La vida, la tria de la meva vida em va fer renunciar obligatòriament a aixafar cada dia els racons d'este poble, el meu, la meva xicoteta ciutat que vol ser gran, però que és poble en tots els cantons, que supuren els seus adoquins i que avui d'alguna manera i en molts de vosaltres representats se'm fa més present encara. Vaig decidir continuar somiant, també amb el meu ofici, i dic continuant ja que des del llit, mirant cap a dalt, des que tenia 2 anys per culpa dels aparells a les cames que vaig portar fins al 16, ja imaginava altres vides que m'inventava sota els llençols per a que les nits foren més suportables. Gràcies, pares, per no haver caigut mai en la tentació de treure-me'ls. M'han quedat unes cames perfectes. I he aconseguit materialitzar el meu somni durant 3 dècades. Com passa el temps? Sí, i avui, 30 anys després, continuo bregant i somiant i existint, ja que aquest somni, que és el que em va fer exiliar-me d'alguna manera del meu poble, però mai, absolutament mai, de la manera en què parle d'ella, de la meva vila, de la meva gent, del que ha representat i representa la meva forma de ser, de sentir, de comunicar-me, la meva idiosincràsia, amb la meva llengua preciosa, manera de parlar, que comença a estar en perill d'extinció, perquè un cop més sembla que ens volen silenciar.
Ni mental, ni física, ni sentimentalment m'he apartat mai de Vila-real. I això que un poble és bo i dolent, com totes les coses, depenent de la vorera d'on es mire. Al principi va ser dur. Recordo el dia que els meus amics em van acomiadar a l'andana del tren per anar-me a Catalunya, recordo allunyar-me per sempre, vaig pensar. Després, com tota la vida, t'acostumes, però vaig ser feliç, molt més feliç, crec, extremadament feliç, optant per l'aventura de la meva pròpia vida, que no és un espai, ni és un temps. És una vida plena de risc, d'esforç, de dedicació, de renúncia i tries, de constància, de cultura, d'estima cap al meu ofici, de creença ferma amb el que faig i compartís fent equip, d'exigència, de compromís amb mi mateix, d'honestedat, d'apostar, al fi i al cap, per allò que creia que em faria lliure en totes les seues lletres i em cultivaria també com a persona. La veritat, no em vaig equivocar. Per ara, però la vida canvia d'un dia a un altre, ja ho sabeu. Així que un dia reps una telefonada, molt bona nit, Juanjo, que estàs per ahí darrere, que t'ompli de goig, de vergonya al mateix temps, d'orgull i satisfacció, com diria aquell cara dura de l'emèrit, però el meu és molt més real. Que m'ompli d'alegria i d'una espurna d'ego momentani que fa sentir-te, no sé, com important, però sabeu? No m'ho crec, perquè no m'ho he cregut mai. Perquè, malgrat els anys, ja veuràs 50, només em separen 700 de la fundació de la nostra xicoteta vila. Vull dir que no som absolutament res en la immensitat de l'espai i del temps. Per favor, els egos que baixen, perquè no som res, desapareixerem. Jo continuo sent aquell xiquet, el fill de Paco Caballero Alberola, el del Randero, i Mari Carmen Ibáñez Guillamón, a Sevilera. Ells són els importants. Vaig més ràpid que n'hi ha molt. Ells són els importants i a ells i per ells i també per vosaltres va este reconeixement, el meu xicotet homenatge, la meva declaració de principis i d'estima. Així que gràcies a tot l'equip de la revista Poble per brindar-me l'oportunitat mitjançant aquest premi de retornar-lo als que veritablement estime i poder comulgar tots junts en aquest acte compartit d'homenatge amb la Junta Central Setmana Santa de Vila-real i la Fundació José Soriano Ramos. Enhorabona i hem entrat a la llista. He pensat què dir, com dir-ho. Un cop vaig escriure un poema del meu poble i volia que l'escoltàreu. I sí, no sé, tinc alguna cosa de poeta frustrat. Volia recórrer amb vosaltres cada tros de cel de Vila-real, però des de la meva perspectiva. Ho vaig tornar a repensar i cada cop que tancava els ulls per a reflexionar què dir-vos, no em sortien les paraules, sinó imatges, moltes imatges i rostres, moltes cares que formen part de cada racó de la meva pell. Imatges, algunes distorsionades, altres molt difuminades ja, altres en blanc i negre, de color groguenc, altres en vius colors, algunes que portaven una banda sonora amb sons, amb músiques de casals de penyes, de tabal i de dolçaines. I, sobretot, sempre imatges. Els vostres rostres, molts dels que esteu ací, i alguns que ja van marxar quan jo era molt més jove, però que van quedar adossats. Vaig a posar-me el dit, perquè si no, el dit, no, per favor, vaig a posar el dit ací, vaig a posar-me el dit, ha quedat una miqueta malament. Vaig a posar el dit perquè si no me perc. Que ja van marxar, això, i van quedar adossats a mi i m'han definit també com a persona. Esther, Pepe, Maribel, Matia Pilar, Ramon, Marcelo. Molts que no han pogut vindre, alguns que no sé què collons feu així. I d'altres, la gran majoria que m'heu volgut acompanyar en un dia tan assenyalat per mi i m'heu omplert el telèfon i les xarxes i el cor de missatges d'estima i caliu, però el cor inflat de felicitat. Així que milions de gràcies també a vosaltres per acompanyar-me avui ací,
però sobretot per acompanyar-me en trossets de la meva existència en este poble. És paradoxal, no? Tancava els ulls i ara vos vull mirar de front per adonar-me que tal volta no m'he equivocat en la meva decisió, que d'alguna manera és la que m'ha portat ací avui, esta nit, davant vostre, i que si esteu ací és perquè ens ho mereixem, les dues parts, vosaltres i jo, ja que jo sense vosaltres no estaria ací i sense estar ací no vos podria agrair infinitament el vostre recolzament durant anys, alguns dels del silenci, altres fent-mos saber a diari, altres que em somrigueu quan ens trobem i reconeixem en el pas del temps, i sé que ens agafa a tots i del qual, com una història de cine o de teatre, sabem que el protagonista morirà. Sabem quin és el final. I no per això hem de posar-nos tristos, sinó assaborir el viatge, cada frame que hem fet durar els anys que estem vivint, cada escena que arxivem en la memòria, tan delicada, cada bona sensació que et banya els peus amb el record sempre que es vulga estar. Tots formeu part de mi. Tots m'heu construït d'alguna manera. Si esteu ací, vos he cridat personalment i m'heu respost venint, és perquè esteu al meu ADN. I per això vos ho volia agrair. El poble sou vosaltres amb mi i jo amb vosaltres. Cada moment viscut que s'ha anat aferrant al meu interior fins a fer-me créixer. Amb alegries i passió i humor i riures, sempre. I amb tristeses i desencants i decepcions també, però clar, això per uns altres. Diuen que d'alguna cosa ens hem de morir, però jo no sabia que podia morir de decepció. Familiars propers que no ho han sigut tant, pseudoamics, anticompanys de feina, però que al mateix temps fan que et construïsques a tu mateix, per estar bé i en pau amb tu mateix, i així poder compartir entre els que sí ens apreciem i estimem. Perquè això és el més valuós que hi ha. Això sí que és de premi, i la vida sense compartir-la, per a mi, no significa res. Però això també hem de deixar que les coses es trenquen. Jo he deixat d'esforçar-me per mantenir-les apegades. He deixat que la gent s'enfade, que em critiquen, com quan ens pujàvem al mur del Bill Blues, recordeu a ballar? Ja que la seva reacció mai ha sigut el meu problema. He deixat en ocasions que tot caigués, sense preocupar-me el després. El que sembla que està destinat a que passe, passarà igual, vulgues o no. I el que haja o qui haja de quedar-se, es quedarà i continuarà estant. Qui marxa deixa espai per altres coses, per altres persones. I hem de ser generosos en aquest aspecte. Jo ho he fet. Alguns que no estan no vull que estiguen. I els que esteu, esteu perquè voleu estar. No? Quin és el problema? I a ells vos agraïs el vostre temps, el vostre respirar al meu flanc. I sobretot en els últims anys, els qui teniu cura dels meus estimats pares. I cuideu amb mi de la seva vellea. I els acompanyeu. Pablo, Maite, María Ángeles, María, Paqui, Carmen, Antonio, Juanjo, Paulina, Luisa i el seu home, la Repela i la seva família, molts dels que esteu ací. Per això he cregut més que necessari abraçar-vos amb aquestes paraules i fer-vos sabedors públicament de la meva estima i respecte cap a vosaltres. L'homenatge el vull fer jo a vosaltres, a la meva gent, la meva família escollida, les meues persones, el meu poble. A veure, jo m'he criat als carrers del meu poble. Soc del barri del Cris, d'Horno de Gil i de la Barona en Santa Bàrbara, de la guarderia de les dones de l'Almacén de la Taronja i del patronato amb les monges. El meu primer fugo va ser als 3 anys, plantant-li cara a la Madre Cruz. Després se'n va eixir. No després de mi, tindria la seva crisi, però se'n va eixir. Crec que no m'he callat mai. Sempre he sigut massa agosarat, com bé deia Juanjo. Les injustícies mai les he portades bé i sempre he hagut de manifestar-me, perquè necessite expressar-me quan em deixen parlar, com ara. Per això no callaré i estaré un ratet més ahí. Però sobretot per a que m'entenguen, no per buscar l'aprovació de ningú, que tampoc la necessite,
sinó per a poder-me explicar amb altres que són i pensen diferents a mi i arribar a acords, tan important, si la resta vol, i si no, bon vent i barca nova. M'he fartat de jugar als carrers, anant a l'escola sol, amb les meues botetes ortopèdiques. De més major passava a recollir els meus amics, Òscar, Rubén, Gerardo, Javi, Héctor, per anar als frares, F del burro a l'anexo, en eixe descampar de cagar els gossos, que ara són pisos, allà, que arribava a Carmelites, per altres llocs no normals. I és que jo mai m'he considerat normal. I és que no entenia la paraula en si mateixa. Quin avorriment. Normal. M'he banyat a les sèquies dels termes i he begut als reguers de les 3 tristes fanecaes de ma mare que treballava amb mon pare. He sigut paranyero amb mon tio Paco i els Parra. M'he endinsat en la cultura popular de les meus arrels. El cor de la Puríssima, sí m'he de repetir, no sabia que anava de dir-ho. En Belén nace un niño, en els 13. Ahir em vaig desvirgar. Amb 10 anys. No, fent de Roboam, el pastoret, un pastoret. Mira, com el de la nostra Mare de Déu de Gràcia, vaig passar pel Conservatori Mestre Goterris, les danses del Raval, la guitarra en Francesc Tàrrega, Anna, Eva, Belén, Helena. Tocava tots els diumenges a missa amb el meu grup de música Carmel, sí, Sandra, Nati, Juanito, Manuel, Héctor, Arturo. Encara que jo només volia anar a la nave o al sopar de la fam a fer concerts i cantar amb l'elèctrica. Sí, també he sigut monitor de Júcar. Vaig crear fins i tot un grup d'oració. Sí, així em teniu. Jo sóc aquell. Però també sóc aquest que vos mira ara. A la vida hem d'aprendre a escollir aquelles coses i persones que ens fan avançar i arribar a la plenitud sense més bastons que la realitat i no la fantasia, amb la pura existència de l'ésser humà i la natura, i sobretot la ciència. Cuideu de la ciència, hem de fomentar-la. Jo sóc un romàntic existencialista, no sé si estaré ple de contradiccions. Em van batejar i vaig prendre la comunió als franciscans, i alcalde. I aquestes fotos que tenim, vos les passaré per WhatsApp. On em colava al claustre per tafanejar entre les cuines on treballava ma tia Lolita. Sempre he sigut curiós, que no cotilla. No entenc com a la gent li agrada saber tant de la vida dels altres, però d'estes creus sí que n'hi ha moltes. Vaig prendre la confirmació a Santa Sofia i allí vaig també ser monitor als campaments. He sigut dels Lluïsos i dels seus recreatius de la planta baixa. Que recordeu, Segur carmelità. També, sí, i també a les processons de Setmana Santa, vestit de caperulla. He de dir-ho, no està al guió, però el marró i el blanc... No. Vaig eixir a la cabalgada de la taronja de Sant Pasqual amb un bouero. Sí, també he torejat, però quan vaig tindre consciència vaig deixar de fer-ho. La consciència és molt important exercitar-la. I de cap a les festes del barri, les disfresses, i les patronals, amb les penyes, l'olor a xulla i a brases, a festa, a identitat, la meua gent, el meu univers adolescent, el glopet. Ahí esteu. Inma, Noelia, Clara, Susana, Eva, Carmina, Gavi, Emi, els d'abans, uns altres. Mare, quines borratxeres. O això era Llucas? No. Sí, no? Quan agafàvem les motos i anàvem entre els tarongers, camí la mar. Ai, la derbi, Marian, sense casc, no portàvem casc. Pasqua als Massets, l'UGT, els carlistes i les casalles, flamingos, els primers besos i enamoraments i besos i molts més besos i magreos. Bé, aquesta part me la saltaré. Me la salte, sí. Me la salte i me la salte. Sí, d'esta n'hi havia prou. L'institut em va canviar la vida. Sí, a banda que vaig començar a suspendre-ho tot, el teatre va arribar de la mà de Juanjo i Adorada, en forma de Trencaclosques, aquell fantàstic grup de teatre. Vaig començar a experimentar que tot allò artístic que m'envoltava des que jo era menut en les tradicions populars del meu poble, que jo havia escollit i que els meus pares havien inconscientment impulsat recolzant-me en tot, es materialitzava compartint amb uns com jo. Trini,
Maria Pilar, Reyes, Clara, Helena, Noelia, Didac, de nou, el meu Marcelo, i professors que em van ensenyar molt més del que ells poden arribar a imaginar. Ceci, Enric, Anna. Després em vaig embarcar amb visitants durant 2 anys intensos d'aprenentatge i professionalitat, de xafar carrer i carretera i fer-me un home. Amb Joan, Mari, Manolo, Chichi, Ramon i personetes que estimen molt, molt del món de la cultura teatral del meu poble, d'on soc. Pau, Toñi no és un Goya, però bé, no? Jadi, Manolo, Betina. I els que heu fet poble amb mi, però des dels pobles del costat. La meva família de Castelló, que avui també m'acompanya, Juli, Sergio, Olga Tico, la d'Almassora, Maria Teresa i Lola, la de l'Alcora, Onda, Aín, Espadilla i tots els pobles dels aplecs amb la meva tenda de campanya, perquè també ho he fet. I a l'Ajuntament, que sempre m'ha recolzat i m'ha alenat a compartir amb vosaltres altres esdeveniments per a mi importants que m'apropen a vosaltres. El Premi 20 de febrer, ser pregoner i, per descomptat, obrint-me les portes d'este auditori per deixar-me pujar ací i xafar l'escenari amb els meus treballs, que són els que m'han fet arribar ací esta nit. I calleu darrere, Resumint, a veure si queda clar. Soc de poble i em sent un privilegiat. Ma mare era de la Taronja, mon pare del Taulellet, sense recursos acadèmics, però que sí van tindre el coratge i les carícies de fer-me entendre com funciona la vida i ser agraït, des de la senzillesa i la humilitat. Ells s'han trencat el llom per donar-me una educació i uns valors dels quals almenys jo sí que he après. Amor i respecte cap a l'altre, empatia, noblesa, ajuda al del costat, seny, ganes, il·lusió per les coses, responsabilitat, valdre'm per mi mateix, tenacitat i les arrels. Les que ens fermen a terra i ens fan sentir comunitat. Poble. A ells i a tots vosaltres que m'acompanyeu, agrair-vos de veritat, de tot cor, que estigueu ací amb mi perquè és vostre eixe premi poble, encara que me'l quedaré jo. He perseguit sempre la felicitat, en coses menudes i en coses més grans, i en moltes d'elles sempre heu participat vosaltres. Gràcies una vegada més per ajudar-me a ser feliç. La vida està feta per succeir. Jo continuaré vivint apassionadament amb la mateixa intensitat que la maduresa pot donar-me. Va per vosaltres, gràcies i molt bona nit. Des de fa 24 anys, la Gala Cultural dels Premis Poble es distingeix per retre homenatge a la nostra gent i per la recuperació, posta en escena d'espectacles i peces musicals dels nostres artistes. Tots els anys, hem recuperat la nostra tradició. El ball de la plaça, balls típics, el mercat del meu poble, cançons i jocs populars, la versió original de l'himne a Vila-real, la despertar de l'aurora, la sinfonia popular, els pastorets i pastoretes, els pregons i vells oficis, l'obra del mestre de les festes a la patrona del poble i el record a les partides del terme. Sarsuela còmica local de 1948, cançons de festa i maset, el sainet líric sobre el Vila-real de 1950, l'estrena de l'obra Quan Vila-real era poble,
la recuperació d'obres de José Goterris Sant Miguel i José María Abella i melodies populars, entre altres. Són tantes i tantes coses les peces recuperades o posades en escena per primera vegada i que hem pogut gaudir tots. Un treball cultural de recerca importantíssim que gràcies a Poble i als Premis Poble són una realitat any rere any. I avui recuperem El dragón de fuego, una òpera dels anys 20 de José Goterris Sant Miguel, adaptada pel poeta Francisco Moreno amb els arranjaments actuals de Rafael Beltrán i Borja Muñoz. Avui podran gaudir del duo de Manní i Dani Sar, que correspon al número 15 del segon acte. El situe. Per a convèncer a Dani Sar, Manní accepta casar-se amb ell. En el moment inicial del duo s'escolta un cant nostàlgic i expressiu que anuncia el casament. De seguit, entra en escena Dani Sar, pletòric front a la propera celebració. Pronte apareix en escena Manní, a qui el monarca acusa de no haver-lo estimat mai. Manní ho nega, però diu que ha sigut la valentia de lluitar pel seu poble la que l'ha convidat a estimar-lo. Ambdós personatges s'uneixen en una plàcida arieta amb la qual Manní pretén convèncer a Dani Sar que el seu poble el necessita. El rei, front a la tendresa de la seva enamorada, es deixa seduir i es proclama com el nou llibertador de Nirvana. Amb tots vostès, la recuperació d'una òpera dels anys 20, El dragón de fuego, del vilarrolenc José Goterris Sant Miguel. Son peñas que cantan de las bodas su plácida canción. Cantad, vírgenes puras, cantad todas hasta que salga el sol. Cantad que en el silencio el alma siento deshecha en ansiedad y el corazón se agita, violento con crudo palpitar, violento con crudo palpitar.
Hi ha persones que la seva petjada és inesborrable, que han fet història per la seva manera natural de fer les coses, per la seva iniciativa, pel seu caràcter emprenedor, per la seva lluita en millorar, per ser solidari amb els altres, per compartir i sentir allò que ens rodeja. Hi ha persones que quan se'n van a l'altre món deixen una empremta tan gran en la vida de tots que ens queda eixa sensació que s'han anat massa prompte. Massa prompte perquè la seva generositat, el seu compromís, la seva humilitat i la seva valentia han estat grans en interès sempre de la societat, en aportar eixe capital humà, presencial, espiritual, solidari, d'ajuda i col·laboració per al bé comú. Hi ha una persona que nosaltres, la societat vilarrelenca, els Premis Poble, no la vam poder premiar en vida perquè efectivament se'n va anar massa prompte i la primera iniciativa de reconeixement a la nostra gent, els Premis Poble, no havien nascut encara. Una situació que ens va portar a atorgar-li temps després l'únic Premi Poble a títol pòstum de la nostra història durant aquests 24 anys. Els vilarrelencs i vilarrelenques han conegut una persona gran de cor, amb molta generositat, amb compromís, amb humilitat i amb valentia, sempre per avançar en el temps.
La nostra província ha vist i veu positivament reflectida els treballs i els fruits d'una persona que estimava la seva ciutat, les seues tradicions i a la seva gent. La societat aprecia l'esforç per avançar en la nostra economia, en el nostre benestar general, i veu avui en dia com de la mà dels seus descendents la llum continua forta, càlida, intensa, discreta i efectiva, mitjançant una organització que fomenta i procura el bé de les persones de manera desinteressada, una entitat filantròpica, sensible, pròxima i real, amb un espírit terrenal que porta el seu nom i gràcies a la qual la nostra és avui una societat millor on es canalitza les necessitats socials, culturals, d'investigació, d'innovació social, entre altres. En aquesta nit de premis, en aquesta nit de guardons, en aquesta nit d'homenatges de cor, li dediquem un fort aplaudiment a la Fundació José Soriano Ramos. Ajudar als altres i construir una societat millor sempre van ser les il·lusions de José Soriano Ramos, un emprenedor que va trencar molles al nostre poble i que al costat dels germans Manuel i Héctor Colonques van marcar un abans i un després en la indústria ceràmica. Però aquesta nit la ceràmica i la indústria és important, però no és el nostre eix central. Cal recordar que Porcelanosa va obtenir el seu primer premi l'any 2002, sent l'única empresa que ostenta aquest guardó. Avui guardonem les accions socials derivades del llegat que ens va deixar aquest vilarrelenc tan estimat, José Soriano Ramos. Un llegat que prenia forma en novembre de 2015, quan el BOE publicava la creació de la fundació que presideix la seva dona, Asunción Manzanet, acompanyada a la direcció per les seues filles, Sònia i Maria José, al costat dels seus respectius marits, Juan i Silvestre, i on tampoc falten els nets del reconegut industrial Silvestre, José María, Gràcia, Lourdes i Maria. Amb la presentació del llibre històric dels Premis Poble 2001-2016, començava a rodar la Fundació José Soriano Ramos. La publicació tractava de donar a conèixer en versió escrita, recopilada en un volum, els qui fins en aquell moment, sense lloc a dubtes, eren els vilarrelencs, les entitats i associacions que han marcat el passat, el present i el futur de la ciutat. Així, d'aquesta manera, la Fundació José Soriano Ramos feia una de les seues primeres presentacions en retre homenatge a la gent, a les entitats i a les associacions i fer possible aquesta publicació i la solidaritat a benefici de Joventut Antoniana. La Fundació José Soriano Ramos ha continuat abanderant projectes culturals i educatius amb fins solidaris, col·laboracions amb universitats, beques i mecenatges d'esdeveniments culturals, educatius o la investigació contra el càncer després d'una col·laboració amb la Junta Provincial de l'Associació Espanyola contra el Càncer. I clar, és en aquesta última qüestió la que causa un impacte en la família Soriano Manzanet. Cada any, en el nostre país, més de 280.000 persones són diagnosticades d'aquesta malaltia. Una malaltia que necessita investigació i respostes. És a partir d'ací quan germina un dels projectes més importants que han nascut a la província. Un projecte pioner que una vegada més ens posa al capdavant del treball social en benefici de les persones al nostre país i que no és un altre que la creació de la Càtedra d'Activitat Física i Oncològica Fundació José Soriano Ramos, a partir de l'acord de col·laboració establert amb la Universitat Jaume I de Castelló. De les nombroses col·laboracions que porta a terme la Fundació José Soriano Ramos,
volem centrar-nos en l'objectiu de la millora de la vida dels pacients oncològics i la impulsora d'aquesta idea, una vilarrelenca emprenedora i valenta, Elena García Roca, actual coordinadora dels projectes de la Càtedra d'Activitat Física i Oncològica Fundació José Soriano Ramos. Junt a Elena, un equip de primer nivell integra el grup d'investigació amb Eladio Collado al capdavant i com a director d'aquesta. I els usuaris que de moment han participat ho han fet amb caràcter gratuït i amb prescripció mèdica amb els programes presentats per la càtedra de la Fundació José Soriano Ramos i han experimentat una millora en la seva condició física durant els tractaments, millorant força, millorant flexibilitat, capacitat cardiovascular, alhora que veien reduït el dolor. La composició corporal i, en definitiva, la qualitat de vida dels pacients oncològics milloren, cosa que també repercuteix en la seva situació emocional. Així, la finalitat última i desitjable a la qual aspira la càtedra és generar arguments suficients perquè les administracions es puguen plantejar incorporar l'activitat física com a una teràpia més en el tractament oncològic, dins de la cartera de serveis públics, sempre liderat per professionals qualificats i especialitzats en aquesta àrea. També continuar treballant pel foment de la docència, la recerca, la difusió del coneixement i la innovació a l'àmbit de l'activitat física i oncològica, així com el servei assistencial. En l'actualitat, la Càtedra Fundació José Soriano Ramos compta amb 5 projectes dedicats a pacients diagnosticats de tota la província, de càncer de pròstata, càncer abdominopèlvica, càncer de pulmó i 2 d'elles càncer de mama. Enhorabona i gràcies. Gràcies i enhorabona per la feina portada a terme per la Fundació. Gràcies i enhorabona per ajudar de forma constant, sense fer soroll, amb sentit comú, amb efectivitat i sense aturar-se mai, als que lluiten contra una malaltia complicada. Gràcies i enhorabona per millorar el camí de les persones que pateixen càncer. Gràcies i enhorabona perquè la Fundació José Soriano Ramos i la seva família avui dona, com sempre, el millor del cor, d'un marit estimat, d'un pare apreciat, d'un avi i besavi volgut i, en definitiva, d'un il·lustre vilarlenc que des del cel, des de les seues obres i des de la seva fundació, dona llum d'esperança, de solidaritat i de vilarrealisme, sense oblidar mai la seva cultura, la seva ciutat i els seus arrels. Un home i una fundació que sempre serà recordat, estimat, valorat i apreciat per tots. José Soriano Ramos. Per tots estos motius exposats, per crear i fer realitat la Fundació José Soriano Ramos, per l'ajuda de forma constant, sense fer soroll, amb sentit comú, amb efectivitat, per la millora de la vida dels pacients oncològics, per crear una càtedra única, pionera i referent en Espanya, per portar a terme projectes pioners, per la seva solidaritat, per canalitzar les necessitats socials, culturals, d'investigació i d'innovació, per fer que el nom de Vila-real siga capdavanter en l'ajuda contra el càncer, per millorar la societat i pel suport de la Fundació a les persones, als costums, a les tradicions i a la cultura de Vila-real, es mereix el reconeixement públic de la nostra gent. Es mereix el Premi Poble 2024. Serà l'alcalde de Vila-real, José Benlloc, qui lliurarà a la presidenta de la Fundació José Soriano Ramos, Sònia Soriano, el Premi Poble. Enhorabona, Sònia Soriano. Enhorabona, Fundació José Soriano Ramos. Enhorabona, Vila-real!
ilustrísimas autoridades, don José Benlloch, alcalde de Vila-real, don Juanjo Clemente, director de la revista Poble, y todo su equipo, premiados en esta edición y en ediciones anteriores, público en general y amigos todos. Mientras escuchaba las palabras de Juanjo, los que conocimos a mi padre, sabemos que él se hubiera sorprendido con la recepción del Premio Poble, porque, aunque orgullosísimo hasta la médula de su ciudad Vila-real, siempre se consideraba una persona más. Y así es, este premio es para todas las personas que en su vida cotidiana, en el trabajo, en la familia o con sus amigos, realizan una entrega callada y desinteresada. Para todas aquellas personas que viven en su vida la generosidad, la humildad y el trabajo bien hecho. Porque, como decía nuestro padre Pepe, lo importante no es tu comportamiento el primer día, porque todos nos comportamos bien el primer día de colegio y el primer día de trabajo o el primer día de casado. Lo importante es tu comportamiento durante todos los otros días que vienen después. Y es así como construimos una sociedad mejor, una sociedad más solidaria y más humana. Por tanto, este Premio Poble no es otra cosa sino el reconocimiento a la labor discreta, altruista e incansable de muchas personas que se encuentran y que no se encuentran aquí. Por ejemplo, en el ámbito educativo, al director del Orfanato San José en Bangladesh, el padre Belisario, para niñas abandonadas, donde la pobreza y la falta de conciencia de los padres sobre la importancia de la educación de sus hijas hace que la mayoría de ellas sean privadas de educación. Este orfanato tiene entre sus objetivos dar amor y cuidados a todas las niñas, así como un alojamiento digno, alimentación nutritiva y crear un ambiente educativo adecuado para el bienestar físico y emocional de las niñas. O para la Fundación Fomento de Centros de Enseñanza, donde la educación está basada en valores personales, sociales y cívicos y en acciones solidarias para quienes más lo necesitan. También en el ámbito médico, para la Fundación NAMA, cuyo propósito es promover en países del África subsahariana medicina de calidad y formación en ciencias de la salud. O si no, en el ámbito científico, donde gracias a la creación de la Cátedra de Actividad Física y Oncología en la Universidad Jaume I, docentes, médicos y enfermos luchan por mejorar la calidad de vida de los pacientes oncológicos mediante el ejercicio físico. También para los investigadores del CIMA, Centro de Investigación Médica Aplicada, que son financiados con becas de investigación de vanguardia. O, como no, en el ámbito asistencial, para los voluntarios que trabajan en el Banco de Alimentos de Castellón y que atienden a personas y entidades con escasez de recursos. Para todos los voluntarios de la Asociación Española contra el Cáncer en Castellón, que con su cariño impagable logran levantar el ánimo de enfermos de cáncer. O para todas las personas que forman Cáritas Diocesana de Segorbe Castellón, dedicadas a promover la acción caritativa y social en la diócesis. Y el ámbito cultural, para las Hermanas Clarisas de San Pascual y demás asociaciones católicas misioneras, que con su entrega tanto ejemplo nos dan. O la misma revista Poble, que nos mantiene unidos a toda la provincia mediante sus comunicaciones en diferentes medios. Vaya para todos ellos y para otros muchos más este galardón de la revista Poble de Vila-real que no merecemos. Muchas gracias y buenas noches. Per favor, demanem la presència dels premiats en esta edició per a fer les corresponents fotografies de forma conjunta amb els plats. Poden pujar els altres dos guardonats i un fort aplaudiment per als tres.
I ara ja, quasi per tancar l'acte, després de retre el reconeixement públic a la nostra gent, de gaudir de les persones i de les tradicions, de valorar els costums amb els dolçainers i tabaleters del Trull i el grup de danses El Roser, d'estimar els 24 anys dels Premis Poble i els 28 de la revista Poble, del sentir i del plaer de la bona música amb la creativitat de Carles i Albert Bellmunt, de viure la dansa amb l'estil i l'elegància de Balma Cabedo amb Feeling Good de Michael Bublé, d'expressar la qualitat musical al piano d'Irina Soriano i a la bateria Gabriel Bonet, de recuperar l'òpera El dragón de fuego dels anys 20 de José Goterri i San Miguel, adaptada pel poeta Francisco Moreno, amb els arranjaments actuals de Rafael Beltrán i Borja Muñoz i la coordinació musical i escènica de Héctor Chabrera i l'Associació Cultural Supramúsica, del plaer de veure i escoltar a la soprano Marian Torres i al baríton Fran García, de la distinció i el bon fer al piano de Héctor Chabrera, a la flauta Natàlia Lapuerta i als instruments de corda Alberto Cabedo, Héctor Goterris, Anna Piquer i Anna Pitarch, i de viure molt de vilarrealisme. És el moment d'agrair a l'equip tècnic de l'auditori la seva professionalitat, donar les gràcies a l'Ajuntament de Vila-real per col·laborar sempre en la gala cultural i la primera d'aquestes característiques durant 24 anys. Moltíssimes gràcies a tots i per a tots ells un fort aplaudiment. Per finalitzar, les veus, el sentiment, el cor, la passió i l'estima es veu il·luminada per la coral Sant Jaume dirigida per Alfredo Sanz, que posarà el punt final amb l'himne a Vila-real, música de José Goterris San Miguel i lletra de Francisco Moreno Gil. Vostès tenen la lletra per si volen cantar l'himne a Vila-real. Gràcies a tots vostès, als lectors, als seguidors, gràcies també a tots els que han seguit l'acte per streaming i gràcies als guardonats. Per a nosaltres és un plaer tindre persones com vostès. Estem orgullosos de la nostra terra, estem orgullosos de la nostra ciutat, de la nostra província, de la nostra gent. Moltíssimes gràcies. Ara sí, els deixem amb la coral Sant Jaume que interpretarà l'himne a Vila-real. Demanem la presència del seu director, Alfredo Sanz.